cap a la muntanya, parlar del parc natural de, en aquest cas, Aigües Tortes, que és l'únic parc nacional de Catalunya i està format per un conjunt espectacular de pics esmolats de crestes que visiten cada any 630.000 persones. I per això parlem amb Lluís Florit, que és el director del Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici. Bon dia, senyor Florit, i gràcies per atendre'ns. Hola, bon dia, Ariadna, des d'aquí d'avui. Avui molta gent o no al parc? Avui, bé, és el cap de setmana de la Mercè, però amb el temps que ens està fent aquí a muntanya, la veritat és que està sent un cap de setmana bastant tranquil, la veritat. Això no és l'habitual, especialment en els mesos de primavera i estiu, fins al punt que em consta que vostès estan arribant a plantejar que hi hagi un límit de visitants del parc, correcte? Sí, la veritat és que sobretot tenim certa acumulació de visitants al període d'estiu, sobretot a l'agost, i llavors estem començant a plantejar-nos estudis de mobilitat i de capacitat de càrrega per poder establir a veure quines mesures apliquem en el futur. Sí, sí. Ara mateix, per la gent que no ho sàpiga, l'accés amb vehicle està regulat i, a més, no tothom pot pujar fins on vol perquè no es permet l'accés del vehicle rodat a partir del pàrquing. Quan estan plens ja no pots aparcar i aquí t'has d'espavilar, has de buscar, si vols, taxis o no. Quines altres mesures s'estarien plantejant, especialment, entenc, per les setmanes d'agost, que és quan més afluència hi ha al parc? Sí, sobretot, per una banda, estem treballant per millorar la qualitat de la visita dels nostres visitants. Llavors, els pàrquings i el servei de transport públic ja és una primera manera de poder gestionar aquestes visites, però estem treballant també amb l'opció de possibles busos llançadera, el treball d'accés a altres zones d'interès del Parc Nacional, que no són les principals, altres entrades, amb nous centres de visitants, és a dir, estem una mica amb diverses opcions per poder plantejar aquestes accions de cara al futur. De cara al futur vol dir l'estiu vinent, o sigui, el pròxim agost? De cara al futur, segurament amb l'Ajuntament de la Vall de Boí s'iniciarà un nou projecte de servei de bus llançadera, un bus elèctric, a la Ribera de Caldes. Llavors començarem en aquesta zona valorant l'opció de regulació de les zones d'aparcament i de la mobilitat d'aquest bus elèctric en relació amb els altres vehicles que accedeixen. Vostè abans em parlava de la qualitat, senyor Florit. La qualitat també va, més enllà de si hi ha molta gent o no, lligada al civisme dels visitants, dels excursionistes, i això a vegades sabem que no és fàcil. Hi ha hagut denúncies, per exemple, aquest estiu, de la quantitat de persones que s'han banyat a l'estany, tot i que està expressament prohibit. Això també... Clar, aquí caldria dir que hi ha altres països on no està prohibit banyar-se als estanys, aquí veiem imatges, aquí sí, està prohibit. Per què això s'ha de replantejar, no s'ha de replantejar? Quina és la seva postura? Sí, o sigui, el Parc Nacional és una figura de protecció, la màxima figura de protecció que tenim a Catalunya, i els hàbitats, els estanys són hàbitats lacustres molt singulars i que qualsevol efecte antròpic pot generar alteracions en la seva dinàmica. De fet, des de la seva creació, el bany als estanys està prohibit. La veritat és que els darrers estius, amb l'increment de temperatures que estem tenint, afavoreixen que aquests visitants estiguin motivats per poder banyar-se en aquests estanys tan especials, però la veritat és que generen uns efectes molt importants en aquests hàbitats a nivell de perturbació, sobretot de la fauna que hi viu i de la dinàmica dels hàbitats en general. Entenc, si no em corregeix, que el que canvia la dinàmica d'aquests estanys si ens banyem són les cremes que podem portar als desodorants, les colònies, no tant que ens hi banyem. Correcte. Seria això, eh? Seria això, seria el moviment de l'aigua, que al final l'aigua està laminada amb un gradient de temperatures i al final altera una mica el funcionament d'aquests estanys a nivell de la flora i de la fauna que disposen. I per acabar, també li vull preguntar per una altra qüestió, és una qüestió pendent en relació a les preses artificials que hi ha construïdes en diversos estanys i llacs del parc. Una d'aquestes és a Sant Maurici, perquè en els pròxims anys s'acaben aquestes concessions de les centrals hidroelèctriques vinculades a aquestes preses i, per tant, s'obre la possibilitat de suprimir-les. Vostès què volen? Sí, a veure, la nostra normativa del parc, el Pla Rector d'Ús i Gestió, ja estableix que quan finalitzin aquestes concessions ja no es podran renovar. La nostra posició, com a
gestors d'un espai natural protegit, en aquest cas el Parc Nacional d'Aigües Tortes, doncs és establir processos de renaturalització d'aquestes preses, d'aquests elements antròpics que al final s'han imposat en un espai natural i que ara cal revertir-los. Està clar que serà un procés complex, que haurem de seure els diferents agents implicats. Serà un debat interessant, però cal anar en aquesta línia. De fet, la llei de restauració de la natura que recentment s'ha aprovat a la Unió Europea ja especifica una mica aquestes línies de treball. No sé si això implica algunes indemnitzacions o no. Segurament, sí, sí. Segurament. Caldrà valorar els aspectes ambientals, sobretot, i els aspectes econòmics, socials, sí, sí. Per això ara entenc que també que el Lluís Florit em digués que seria un procés llarg. El director del Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici avui, amb aquest cap de setmana amb menys afluència perquè la meteorologia és la que és, de totes maneres, el Parc Nacional del País, amb això a la vista, posar límit també i mesures que facin que no hi hagi tanta gent, tantes aglomeracions com les que s'han vist, especialment en aquest darrer estiu. Gràcies, que vagi bé. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu-siau. Són necessàries